Hola, fades i follets! Ja tornem a ser aquí! Hello, boys and girls. Nice to see you again. Avui, en Maus i jo hem preparat 2 jocs per aprendre les parts de la cara. The parts of the face. I quins són aquests 2 jocs, Maus? Ens ho vols explicar? I will explain the first one and the second one will be a surprise. Ah, d'acord. Explicarà el primer perquè el segon serà una sorpresa. I quin és aquest primer joc, Maus? We will see the flashcards and we will say the name of each part of the face. D'acord. Mirarem les flashcards i anirem dient cada una de les parts de la cara. Doncs vinga, no perdem el temps, comencem ja. Esteu preparats? Eyes. Nose. Mouth. Ears. Oh, que poquetes que són! Ja s'han acabat. Què et sembla si les repetim, Maus? Just, I want to repeat them. Doncs vinga, les repetim. Ara les fem en un altre ordre, d'acord? Vinga, som-hi. Ears. Mouth. Nose. Eyes. Now I want to say and touch the part of the body. Ah, d'acord. Mireu, ara ho farem sense flashcards. En Maus ens dirà una part de la cara i ens l'haurem de tocar. D'acord? I després ell també ho farà. Aviam si l'endevinem. Vinga, Maus. Nose. Touch your nose. I touch my nose. I touch my nose. El següent, Maus. Eyes. I touch my eyes. I touch my eyes. The next one, Maus. Ears. I touch my ears. I touch my ears. And the last one is mouth. I touch my mouth. I touch my mouth. Very funny. But now I'm ready for the next game. Jo també estic preparada pel proper joc. Ara, no els explicarem què farem, Maus, però sí que els hi hem de dir el que necessitem, perquè nosaltres jugarem aquí i vosaltres jugareu a casa i necessitem que agafeu unes quantes coses per poder fer els jocs ben plegats. D'acord? Què necessitem, Maus? We need some markers or pencils or crayons. Ah, necessitem o bé llapis, o bé retoladors, o bé ceres, de colors diferents. Yes, colored crayons, colored markers or colored pencils. Doncs vinga, què més necessitem, Maus? A sheet of paper. Un tros de paper, el més gran que tingueu, un paper que estigui en blanc. I ja està, quan tingueu alguna cosa per dibuixar i un paper gros de color blanc, doncs comencem. Sí? Ara podeu fer stop en el vídeo i el torneu a posar quan estigueu a punt, amb el paper i les coses per dibuixar. Fins ara! See you now!
Ja veig que esteu preparats. Nosaltres també ho estem. Hem preparat el paper blanc. The sheet of paper. També hem preparat retoladors de colors. Vosaltres podeu fer servir retoladors o si us estimeu més llapis de colors o ceres també s'hi val. El de color negre és més prim perquè el que tenia com aquests se m'ha acabat. Ja estava gastat. Abans de començar a dibuixar, aprofitarem per repassar els colors. No cal que vosaltres feu servir els mateixos colors que farem servir nosaltres. Nosaltres hem agafat tots els colors que vam treballar a fa uns vídeos perquè així puguem repassar com es diuen. Anem a repassar els colors. M'ajudes, Maus? Black. Pink. Yellow. Grey. Brown. Red. Orange. Purple. Blue. Green. I ens falta el blanc, que esclar, no en tinc de retolador blanc. Com es diu el blanc, Maus? White. Molt bé. Doncs mireu, el que farem serà un dibuix de la nostra cara. Cadascú es dibuixarà a si mateix. Jo dibuixaré l'Ari i vosaltres us heu de dibuixar a vosaltres mateixos. I tal com us he dit, no cal que feu servir els mateixos colors. Podeu fer servir els colors que vulgueu, d'acord? En Maus m'ajudarà a explicar tot el que fem, que sí, Maus? Yes, I will help you. Vinga, Maus, què fem primer? First, you have to draw a big circle in the middle of the paper. Primer fem un cercle ben gros al mig del paper. El faré de color rosa perquè serà la cara, és la rodona de la cara. La podeu fer marró, la podeu fer taronja, la podeu fer rosa. Okay, now we can draw the eyes. D'acord, dibuixarem els ulls. I will draw them brown. Els dibuixaré de color marró perquè els meus ulls són marrons. Cadascú els dibuixa com li agradi, No cal que els feu igual que els meus. I see. You have drawn 2 circles to draw the eyes, Ari. Sí, per fer els ulls he fet 2 cercles. I like these big eyes. Sí, a mi m'agrada dibuixar els ulls ben grossos, perquè queden molt més bonics. Now it's time to draw the nose. Ah, sí, mira, ara dibuixarem el nas. Per canviar de color faré servir el color orange. A nose. Sembla com una lletra C. Ari, now you can draw the mouth. Sí, vaig a dibuixar la boca i la faré oberta. An open mouth? Yes, an open mouth, una boca oberta. Perquè després a dins de la boca li dibuixaré unes altres coses, ja ho veuràs. I think now you can draw the ears. Sí, vaig a dibuixar les orelles. 1 i 2. I ara ja hem dibuixat totes les parts de la cara que hem treballat amb les flashcards. Però per fer el dibuix més bonic afegirem unes altres parts de la cara que també són molt importants i així també les aprendrem en anglès. Què podríem dibuixar, Maus, perquè la cara quedés més bonica? Oh, I think you can draw the hair. Bona idea, vaig a dibuixar el cabell. Hair. El cabell es diu hair. I draw my brown hair. Ari, I think you can draw the eyelashes. Oh, Maus, m'encanta aquesta idea. Dibuixaré
Les pestanyes. Eyelashes. Beautiful. Sí que queda maco, sí. Oh, Addie, I think you can draw the eyebrow too. Ah, doncs sí. Mira, faré les celles. Eyebrow. Eyebrow. And what are you going to draw inside the mouth, Addie? Doncs mira, Maus, a dins de la boca penso que hi podria dibuixar la llengua. Oh, it's a good idea. You can draw the tongue. Tongue. And what else? Doncs mira, també podríem dibuixar les dents. Oh, yes, the teeth. I sabeu què m'agrada dibuixar a mi quan faig una cara? També m'agrada dibuixar the cheeks, les galtes. I like these red cheeks, Addie. I per últim, també dibuixaré la barbeta. The chin. Yes, the chin. I ara, com que hi ha molts de colors que no he fet servir i a mi m'agrada molt posar-me coses en el cabell, aprofitaré per dibuixar-me unes pinces de colors. Blue, Purple. oh, i ara a yellow flower. An orange flower too. A grey heart. A green heart. I ara em sembla que ja he fet servir tots els colors. Què us sembla? Us agrada el meu dibuix? Do you like my picture? Espero que el vostre dibuix també us hagi quedat molt bonic, segur que sí. Li podeu dibuixar tantes coses com vulgueu i ara que el teniu acabat, si voleu també el podeu pintar. Ara, en Maus i jo volem tornar-vos a veure per explicar-vos més coses. Doncs res, nosaltres ja hem acabat de fer el nostre dibuix. D'aquí a una estona, en Maus i jo el pintarem. Que ens ensenyeu els vostres dibuixos, aviam? Wow, you're artists. Sí que són artistes, quins dibuixos més bonics. Very beautiful. Molt bé. Mireu, avui, abans d'acabar aquest vídeo, ens agradaria repassar tot el que hem treballat, perquè hem treballat moltes parts de la cara. No només les que hem vist al principi del vídeo amb les flashcards, sinó que a més hem anat afegint moltes altres. I les repassarem una vegada més per ajudar-nos a recordar molt bé de cadascuna d'elles. Maus, què et sembla si ara tu a la meva cara vas tocant les parts i les vas anomenant? I els nens poden fer el mateix. Toqueu les parts de la cara i les dieu amb nosaltres, sí? Okay, I will touch your face and I will say all the parts. Així mateix. I start with the hair. Eyes. Eyebrow. Les celles, molt bé. Nose.
ears. Les orelles també, molt bé. Mouth. Au! Oh, don't bite me, Ari. Ah, t'he fet una broma, eh? And inside the mouth, Ah, sí, a dins de la boca. teeth Les dents. and tongue. Ah, sí, també la llengua. Now I touch your cheeks Les galtes. and chin. I la barbeta, chin. Ah, i saps, Maus? Hi ha una part de la cara que se'ns ha oblidat explicar. Really? Sí, de veritat. N'hi ha una molt important que no hem explicat quan fèiem el dibuix. Com es diu això d'aquí? Lips. Sí, els llavis es diuen lips. Aviam com ho dieu. Repeat with me. Lips. Show me your lips. I com que els llavis serveixen per fer petons, avui acomiadem el nostre vídeo fent-nos un gran petó. A big kiss with your lips. Ens fem un petonàs? Mwah. Mua! Gràcies per jugar i dibuixar amb nosaltres i ens veiem molt aviat en el proper vídeo. See you soon! See you soon.